Creu-me que hem fet moltes coses i estem fent moltes coses, però no és tan fàcil. Si un guiri t'arriba amb un creuer, bueno, els creuers arriben per aquí, tu no li pots dir, no, senyor, no puede pasar. Pues perquè seria il·legal, és a dir, se suposa que vivim en un món, bueno, en Europa, que és lliure, tothom pot anar on vulgui i tal. Però quines coses sí que pots fer com a ajuntament? Bueno, un montón, de fet, us les ensenyo. La primera cosa que vam fer l'Ajuntament a l'arribar va ser regular el tema dels allotjaments turístics il·legals. O sigui, tot el rotllo d'Airbnb i tal, que està molt bé, però ens trobàvem que hi havia molts Airbnbs sense llicència. Aleshores, això no pot ser. És a dir, tu, si vols jugar a la teva casa, has de tenir una llicència. I a part, o sigui, altres coses que també s'estan fent és intentar descentralitzar el turisme. És a dir, ara el turisme està molt concentrat aquí al barri gòtic, ara ho veureu, jo què sé, també doncs a la Sagrada Família i coses així, i la idea és descentralitzar-lo perquè arribi a tot Barcelona. Bueno, i abans parlava dels creuers del port. Això no és un tema de l'Ajuntament, però estem fent molta pressió a la Generalitat i a l'Estat perquè es limitin els creuers. És que no pot ser que vingui tanta gent. S'ha de començar a regular, és que si no és insostenible. Però bueno, això ho explico en un altre vídeo. Aleshores, una cosa que hem fet és que el turisme es concentra sobretot al barri gòtic, que és aquí doncs on hi ha la Rambla, Plaça Catalunya, etc. Hem posat una limitació de persones pels tours turístics guiats. Als llocs més concorreguts s'ha posat un límit de grups. Per exemple, posa la plaça Sant Jaume, màxim 8 grups a la vegada. Plaça Sant Felip Neri, la plaça del Pi, que són molt petites, màxim 2 grups a la vegada. I una altra cosa que també s'ha fet, que està superbé, és que com que aquests carrers són tan estrets, s'ha posat un sentit únic de circulació pels grups de turistes.